ara que tens la mordassa a la boca i el somriure clos i la vista entelada i que et bofegues els peus de tant arrossegar-los per les llambordes, ara que ets aquella que dels altres tot ho sap i ho veu, però que tan lluny li queda el propi sentit del viure, ara que quan més muda més m'hi veig, és cert que se't desenvolupen els sentits, s'agreugen se les pors i se'nlairen se en els delits, fins en capotar el cel d'aquest sobtat hivern i fer caure la fina pluja del silenci. Ara, és hora de posar-se a l'abric i anar cap a casa, tot obrint el paraigües. Però al mig del carrer s'apareix la figura d'altri, que barrant el pas et mostra que no hi ha en què això plogar-se, ni cames bastant fortes per partir a córrer. Com els grans arbres ran del canal, no queda sinó seguida en peus, suportant la ventada.